benvinguda a l'alcaldessa de Vallirana, presidenta del Consell Comarcal del Baix Llobregat. És un honor que em doneu la paraula per parlar d'un tema que m'apassiona, que és el Baix Llobregat. Ella avui li preguntava quants habitants sou? I em diu 15.006. Hem de dir que el Baix Llobregat té moltes fortaleses. Té moltes fortaleses, una d'elles és que estem creixent en població i és la tercera comarca que aporta més PIB a tota Catalunya. A l'any 2019 s'han incrementat el nombre d'empreses registrades. La major part són microempreses. El 90,5% de les empreses són empreses de menys de 10 treballadors. Hem de fer el salt per abordar l'altra pota de l'estat de benestar, que és l'habitatge, posar en valor la feina dels pagesos i pageses. Volem continuar sent una comarca industrial i hem de treballar amb aquesta revolució, amb aquesta quarta revolució industrial, que és la tecnològica. Un altre repte, l'emergència climàtica, i no m'estranya que la Greta estigui enfadada, perquè realment hem avançat poc. La lluita feminista, o sigui, o som feministes o no serem. Cap a on anirà el futur del vehicle, elèctric, vehicles autònoms. Acabo amb el meu compromís de poder liderar conjuntament, amb molta generositat, aquest futur amb responsabilitat i optimisme. I fem política en positiu, perquè aquesta política en positiu és la marca del socialisme a Espanya, a Catalunya, al Baix Llobregat i Vallirana. Gràcies.